Després, ens crida també l'atenció la 385 pel tema de la constitució d'anticipació de la Caixa Fixa d'Educació. Entenem que les àrees han de tindre o de disposar d'uns diners pel tema de despeses ràpides. El que no entenem és que la Caixa Fixa, que és d'un total de 2.000 euros, tinga com una partida o una part destinada a escola matinera, escola d'estiu i summer camp, quan si no estem mal informats els responsables són l'empresa Quatre Fulles. Aleshores no entenem ben bé per què se fa aquesta part. L'escola matinera estic mirant que se dona és per gasto, és perquè, per exemple, quan comencem l'escola d'estiu fem uns detalls per als alumnes que estan, i és el gasto d'eixe, no és el gasto de l'escola d'estiu ni de la matinera, són detalls que fem per a l'alumnat, saps? Que no és dir, el gasto de la matinera de l'escola d'estiu ja està en Quatre Fulles, són detalls que és gastos de funcionament d'educació per a escoles i a banda un import perquè fem un detall per als alumnes en qualsevol acte o qualsevol festival o qualsevol cosa. Sí, jo això ho entenc, el que passa que m'ha cridat l'atenció perquè ja hi ha un apartat que posa despeses diverses en atenció a l'àrea d'educació i en tenia, no sé, un Cristófor Aguado, un recital de Nadal, en tenia que era degut, però per què s'afegia a aquesta caixa de l'àrea d'educació i s'incloïen despeses que tenien a veure amb escola matinera, etc. Perquè són detalls que fem en l'escola matinera. Lo de despeses que n'hi ha en altres activitats és com falles, com ara la campanya que anem a fer, són aquestes despeses. Així, puntualment, n'hi ha 400 euros que serà per algun detall o per alguna cosa, si no jo t'ho averiguaré i t'ho dic en la comissió següent.